Per segon any consecutiu arriba el Festival d'Art i Música Urbana i Electrònica de la Costa Brava, el Blanes Urban Fest. De nou, el festival crearà un espai on la música urbana sigui la protagonista, oferint una plataforma tant pels artistes i grups reconeguts com pels emergents. A més, es continuarà oferint diverses activitats pel jovent de Blanes, ja que són els principals protagonistes d'aquest innovador festival. Quan buscàvem algun tipus de festival per fer, volíem fugir de tot el que es fa a la costa, no? Que són més tirant cap a l'indie, al pop o al rock, i vam apostar per això, no? per la cultura urbana. Pensem que Blanes té molt d'urbà, i la veritat és que l'any passat va ser un èxit i esperem aquest any refermar-lo. Jo crec que fem una aposta per l'actualitat, pel jovent. Blanes és un poble que té gairebé 9.000 joves, però no només joves. De fet, la cultura urbana fa anys que està instal·lada entre nosaltres i Blanes n'és un exponent. Creiem doncs, que el jovent necessita aquests referents més propis seus que estan a la cultura urbana, i precisament doncs, això és el que portem un altre cop. Jo crec que hem potenciat més els artistes locals, els artistes emergents i gent d'aquí, que al final és el que agrada, que connecta. Ara estàvem aquí al passeig, han vingut uns nens, han vist els Boston Cortés i això ha sigut una bogeria, doncs bueno, és això. Més que un canvi, el que hem fet és enfocar-ho encara més cap a aquesta gent, perquè s'ho mereixen, s'ho han de passar bé i els hem d'oferir coses que els interpel·lin directament a ells. Aquest any continuem amb el concurs de grafits i muralisme. Reprenem un lloc històric de Blanes, que penso que és força emblemàtic, que és l'Avinguda Europa, col·loquialment coneguda ja com la pujada dels grafitis. Llavors, pensem que és un lloc idoni per tornar a pintar i posar art als nostres carrers i que els nostres joves puguin participar i donar color de nou. Podran inscriure's fins al 8 d'octubre. Llavors, les formes són o de forma online a través del correu concurs.grafitis@blanes.cat o a les nostres oficines del carrer Ample, que és el punt d'informació juvenil. Dins la presentació de la segona edició, alguns dels artistes i col·laboradors del festival han anunciat quina proposta faran al públic. Va a ser nuestro primer concierto de hace muchos años y, como habíamos dicho, de qué mejor manera de hacerlo en nuestro pueblo de aquí de Blanes. Estamos muy orgullosos. Y con canciones inéditas que todavía no hemos cantado ni nada. Eso será un estreno para todos vosotros. Pues yo sinceramente lo amaba. Yo querría que pasara todo así el mundo artísticamente. Pero al pararnos un tiempo no pensaba que íbamos a seguir, sí, pero pensaba que íbamos a estar más tiempo parados. Pero con más orgullo que nunca ahora. Eso es, venimos más fuertes que nunca y con canciones con mucho cariño para todos ustedes. Bueno, yo cantaré algunas canciones y una de ellas va a ser un lanzamiento que tendré próximamente, que se llama Aprovecha. Yo creo que el mensaje que transmito en mi canción, ya que es algo muy personal mío, pero tengo ganas de que todo el mundo se lo pase bien y que disfrute aquí en Blanes. Bueno, jo sóc un artista urbà d'aquí de Blanes. Jo faig música afro, R&B i derivat del hip-hop. I res, doncs ensenyaré a l'espectacle un show bastant interessant per tot el públic de Blanes. I res, espero que disfruteu molt. Fem música urbana, una miqueta de dancehall, una miqueta de reggaeton, inclús una miqueta també de R&B, que és algo més acústic, i per tots els públics. A la gent li agrada bastant el que faig, doncs jo crec que la gent també és molt familiar tot i em fan sentir a gust i a l'escenari bastant també. El Vapari Tour és una festa per totes les edats, de tot el públic general. Podeu venir pares amb nens, avis, on és un espectacle increïble, que us ho passareu molt bé, ballareu, hi haurà regals, us llançaran samarretes, hi haurà el Gran Germán, tots els del matí, la mare que el va parir. O sigui, increïble. Una festa per gaudir-la i disfrutar-la i tenir un gran record, perquè és llum, espectacle, diversió, entreteniment. O sigui, és música constant tot moment per aquest festival tan increïble que és la segona edició. El taller i la mostra la fem el divendres, dia 11, i heu de venir perquè així apreneu una miqueta a ballar i veieu el talent dels nens que hi ha a Blanes. I també ballo el dia 12 amb la Carla Frigo i és un show que el recomano 100%. Portem molt de temps treballant i és una cantant que us sorprendrà, així que us esperem. El festival arrencarà el pròxim divendres 11 d'octubre i durant 3 dies l'art urbà, la música, la dansa, el cinema, l'skate, el rap i altres manifestacions artístiques i culturals ompliran de contingut el BUF.